Hola. Hola a totes i tots, soc Laida Moré i us parlaré del català i qüestions lingüístiques. Avui, sobre el secessionisme lingüístic. Comencem! És una actitud que vol separar una varietat dialectal de la llengua a la qual pertany, amb la intenció de fer considerar aquesta varietat com una llengua diferent. En la llengua catalana ens trobem que aquest fenomen s'ha vist impulsat des de certs partits polítics i algunes institucions públiques, amb la voluntat de fragmentar la identitat col·lectiva dels països catalans. Que una mateixa llengua tingui diferents denominacions territorials no vol dir que estiguem parlant de llengües diferents. Per exemple, l'anglès és un dels idiomes més parlats del món i amb moltes característiques distintes segons la zona geogràfica. Però ningú es qüestiona que tant al Canadà com a Anglaterra s'hi parla el mateix idioma, igual que ningú es qüestiona que l'idioma que es parla als països llatinoamericans és el mateix que el de l'estat espanyol, el castellà. Així doncs, la varietat lingüística dins d'una mateixa llengua l'enriqueix i la fa pròpia dels territoris parlants. I tant si li'n diem alguerès, valencià, mallorquí, menorquí, eivissenc, andorrà, formenter o fregatí, no tindrem cap dubte que ens estem referint a una mateixa llengua, el català. Doncs això és tot, espero que us hagi agradat i ens veiem al proper vídeo. Fem-ho en